El treball de recerca és una activitat d'investigació amb una dedicació d'unes 70 hores. Aquestes hores han de ser distribuïdes entre primer de batxillerat i segon de batxillerat. Durant primer de batxillerat, els nostres alumnes el que han de fer és triar el tema i, amb l'assessorament d'un tutor assignat pel centre, desenvolupar un primer esborrany. Després, a inicis de segon de batxillerat, els nostres alumnes presenten el treball de recerca definitiu i a més han de fer una presentació de les seues conclusions en una exposició oral que és oberta a les famílies. El treball de recerca és important perquè representa el 10% de la nota del batxillerat i també hauria de dir que els nostres alumnes tenen l'oportunitat de fer el seu treball de recerca en francès o anglès, si trien aquesta possibilitat. Veritat que recordeu que he dit que els nostres alumnes tenen un tutor assignat? Doncs bé, si participen al programa Argo de la UAB també podrien gaudir de l'assessorament d'un professor de la universitat. Finalment, si els alumnes presenten un treball de recerca amb una molt bona qualitat, poden presentar-se a premis com el Premi Argo o el Premi de la Pompeu Fabra. Si voleu conèixer més de l'experiència de participar al programa Argo, ara podeu mirar el vídeo de la Ainhoa Aguilera, que és una de les nostres alumnes que ha participat al programa.